Soc en Domènec Miquel i el meu primer record venint aquí és venir-hi amb carro, perquè evidentment això era un lloc que quedava molt lluny de la vila i aleshores per venir aquí havies de venir amb carro perquè venir a peu als pagesos els hi costava molt. I aleshores recordo haver vingut amb un cosí de la meva àvia, amb el carro d'un cosí de la meva àvia que ens va portar fins aquí, més o menys, així és una colla de la família. La meva família és de Sant Cugat de tota la vida. De fet, aquestes terres formen part de la donació d'aquell establiment que fa el Bat Armengol a l'any 1145, o sigui que fa molts anys que les terres aquestes estan en mans de la família. Bé, a veure, la transformació, diguéssim, aquesta última, és una transformació a partir, bàsicament, dels anys 70-80. A partir dels anys 70-80, el creixement demogràfic de Sant Cugat va reduint l'espai de conreu i, per tant, cada vegada va quedant menys zona, diguéssim, conreuada, no? Perquè s'urbanitza i, per tant, diguéssim, doncs desapareixen les àrees de conreu. I, per una altra banda, aquest problema de la globalització i dels preus mundials ens resulta més barat comprar blat als Estats Units i portar-lo en vaixell aquí que no pas cultivar-lo nosaltres. Bé, en principi, la planificació urbanística sempre ha previst que aquesta zona havia de ser una zona d'eixample de Sant Cugat, tant en el pla del 53 com després en el pla del 76, les dues coses. Per tant, això havia de ser un futur eixample que es havia de concretar quan fos. Això genera, diguéssim, unes certes expectatives urbanístiques que s'intenten de concretar i de consolidar en l'època aquesta de final dels anys 70, dels anys 90. Llavors, a finals dels anys 90 s'intenta de fer, diguéssim, ja un pla urbanístic ben fet. De fet, el primer pla urbanístic que hi ha en aquest sector és de l'any 75. Abans del PGM del 76. Ja hi ha, diguéssim, un primer pla i, de fet, el PGM el que fa és recollir el que diu aquell pla i ja ho incorpora. Doncs, a partir de que el Núñez compra els terrenys al voltant i tot plegat, llavors ell intenta executar un nou pla d'acord amb la legislació que existia en aquell moment, perquè la legislació urbanística va variant, diguéssim, amb els anys, i aquells anys permetia que donava moltes facilitats en els particulars per poder prendre iniciatives de caràcter urbanístic. Doncs l'Ajuntament ho impedeix i aleshores a l'impedir-ho es crea un problema i és que no s'hagi pogut... Hi ha hagut la voluntat per consolidar els drets urbanístics, però la pròpia administració ho ha impedit. Per tant, això causa un prejudici i com que el que fa és establir el que legalment se'n diu una limitació singular, les limitacions singulars per llei són indemnitzables, la qual cosa, si tu no pots urbanitzar, doncs t'han d'indemnitzar. Sí, a veure, diguéssim, de la mateixa manera que s'ha fet això, doncs s'ha fet el Turó de Can Mates. El Turó de Can Mates també era una zona d'eixample, posem pel cas, no? És a dir, dintre del mateix municipi hi ha hagut altres coses. Aquí la gràcia hauria estat que a l'entorn de l'any 2000, que encara faltava urbanitzar bastanta part, diguéssim, del terme, es hagués fet el que s'anomena un discontinu. Llavors es hagués agafat tot el que faltava urbanitzar, es hagués posat dintre d'un mateix cistell i es haguessin compensat tots els propietaris. I d'aquesta manera doncs hauria sortit absolutament gratuït la finca de Can Montmany, la finca de Can Busquets, vull dir, la Torre Negra, etc., perquè s'hauria pogut haver-hi un repartiment equitatiu de beneficis i de despeses, per dir-ho així, doncs, entre el conjunt de propietaris que encara podia urbanitzar. En aquells moments l'Ajuntament el que fa és donar els beneficis, bàsicament, a uns determinats promotors immobiliaris en contra d'uns altres.
Sí, bàsicament la idea és que ja entenem que la vall aquesta s'hauria de conservar, és una entrada que és molt maca, s'hauria de concentrar molt més tota l'edificació a la banda de la carretera de la Rabassada. Potser, diguéssim, el que caldria és agafar i traslladar el club natació i posar-lo al costat de l'hípica de Can Borrell, de Can Borrell, de Can Calders. Però, bueno, això són operacions que simplement és un problema de que et surti més car o et surti menys barat, diguéssim, la urbanització. Però sí que tot aquest conjunt, que encara té un aire rural, doncs es pugui conservar. Home, la negociació és el que ja vam proposar en aquell moment i és que part del que és l'edificació que ha de venir aquí es passi a altres bandes del municipi, es doni, diguéssim, en altres bandes del municipi. El que passa és que al llarg d'aquests 18 anys que han passat, des de l'any 2000, diguéssim, ençà, l'Ajuntament s'ha anat, fent coses, diguéssim, amb el sòl urbanístic que tenia i que podia haver actuat, diguéssim, d'intercanvi. Ara, per exemple, l'última proposta que ha sortit, en un moment determinat, diguéssim, doncs, es va preveure que amb el conveni que es va fer amb els jesuïtes per poder realitzar ESADE, hi havia una part d'ESADE, que en aquell moment el conseller era el Joaquim Nadal, que va dir, doncs, bueno, aquesta part, diguéssim, d'aquí baix, davant dels cines i de més, això serà edificable i aquesta edificació serà per compensar propietaris de Torrenegra. Ara resulta, diguéssim, que aquest any aquesta edificació doncs, la volen utilitzar per compensar propietaris de la zona de Can Cortés. Esclar, llavors nosaltres sempre anem quedant a la cua, sempre hi ha, diguéssim, algú altre que resulta compensat abans que no pas, diguéssim, els d'aquí. Malament, o sigui, tenim diverses dificultats, diguéssim. Un dels problemes és que des de l'Ajuntament s'ha incidit molt en que això és una zona d'oci urbà i, per tant, el que ha aconseguit és que vingui molta gent a passejar per aquí. I aleshores és una gent que, aquesta gent que ha anat arribant de nou a Sant Cugat, que li manca tota la cultura agrària i que, per tant, doncs, és capaç de passar-te pel mig d'un camp tranquil·lament. De fet, nosaltres en aquest camp que tenim aquí al costat doncs tenim diversos camins que el creuen, que tu llaures i mentre llaures passa un senyor i dius escolti'm, que aquí passa un camí. I no, perdona, aquí no passa cap camí, el camí el fa vostè perquè hi passa, però no, per aquí no passa un camí, el camí passi per baix, el que hauria de fer és anar a donar la volta per baix. No, però és que jo surto a passejar i llavors vull passar per aquí al mig. Però si surt a passejar no té cap mena de pressa, no té per què passar pel mig d'un camp. Pot vorejar-lo o pot anar, diguéssim, pel camí que hi ha i ja està, no passa res. Però ens trobem amb aquestes dificultats que és molt important. Això d'una banda i de l'altra banda és que, esclar, aquí a Sant Cugat sense acabar la pagesia. Ara no hi ha cap pagès que tingui un tractor gran per poder llaurar, per poder sembrar cereal. Per tant, hem de recórrer a pagesos de fora de Sant Cugat que vinguin aquí a llaurar. Actualment, per exemple, el Francesc, que és el que porta, diguéssim, el camp aquest, que és el que llaura i de més, porta també alguns altres camps en aquesta zona d'aquí darrere i alguns d'aquests que ara té l'Ajuntament per aquest conveni amb els jesuïtes, que eren abans camps dels jesuïtes i que ara representa que són doncs, de l'Ajuntament. Ens hem de seure i hem de parlar. I el que s'ha de reconèixer, diguéssim, a veure, com a cosa base, és que els propietaris d'aquí tenien uns drets urbanístics i aquests drets urbanístics se'ls han de respectar d'una forma o d'una altra. És a dir, no cal edificar, diguéssim, aquí, sinó que es pot edificar en una altra banda, però aquests drets s'han de mantenir. Es poden mantenir en més proporció o en menys proporció, però hi ha d'haver-hi una negociació, si no, no ens en sortirem. El procés de desqualificació de Torrenegra comença, diguéssim, a l'any 99,
quan l'Ajuntament atribueix uns determinats valors ecològics a tota aquesta zona i aleshores, en base a això, proposa que sigui sòl no edificable. En realitat, els valors ecològics que hi ha aquí són uns valors genèrics a totes les zones de frontera que hi ha entre camps de conreu i bosc i que això ho pots trobar en qualsevol punt del Vallès. Per tant, no hi ha uns valors aquí específics. Però així i tot, una vegada ja aprovat, diguéssim, aquest pla, aleshores passa un segon, que és el Parc Rural de Torrenegra. I aquest Parc Rural de Torrenegra el que fa és atraure gent a que vingui aquí com a zona d'oci. Això el que farà que aquesta gent, diguéssim, que ve aquí acabi dificultant les zones de conreu, malmetent, diguéssim, de vegades els conreus i aquestes coses. Jo m'he trobat en què, quan neix el blat, trobar-te aquí uns pares jugant amb els nens perquè es pensaven que el sembrat que surt és un camp de gespa. Ho dic com a exemple. A part, diguéssim, doncs, a la gent que passa pel mig del camp perquè ell té pressa per anar no sé on, i però vostè no ha sortit a passejar, doncs voregi el camp o vagi pel camí. Però bé, això ho acaba tombant tribunals perquè diu doncs, que efectivament aquests valors que justifiquen o que volen justificar no existeixen i aleshores es torna a haver-hi una segona modificació per intentar-ho detreure. Aquesta segona modificació el que fa és també, com que en aquells moments hi ha la declaració de parc natural de la Serra de Collserola, incorporar això dintre la declaració de tot aquest terreny de Torrenegra a la declaració de parc natural. Però, si ja hi ha una sentència que diu que aquí no hi ha uns valors ecològics, evidentment, una altra vegada tribunals ho tomben, aquesta segona modificació, i la incorporació en el parc de Collserola. Per tant, en aquests moments això no forma part, diguéssim, del parc de Collserola. Si seguiu pel camí, un tros més avall, trobareu on hi ha un lletero, que és on comença el parc. I ara estem en la fase final, que és que, bé, la fase final pel moment, diguéssim, que és que ha començat una tercera desqualificació intentant de justificar que, bé, és un problema de ciutat i que la ciutat doncs, no vol que això, diguéssim, s'edifiqui. Però si això no es vol que s'edifiqui, com que realment hi havia uns drets primer, aquests drets fa que, si no es vol que s'edifiqui, doncs s'hagi d'indemnitzar. I la indemnització que està prevista, diguéssim, aquí, que es va calcular i de més, doncs és una indemnització molt alta i possiblement inassumible pel municipi de Sant Cugat, el qual crearà finalment un problema molt greu.